Bé, gràcies, president, conseller. Avui, òbviament, i com també han fet els grups parlamentaris que m'han precedit en la interpel·lació, toca focalitzar-nos, certament, en l'inici de curs, que està a punt de produir-se, però també, des del nostre punt de vista, toca fer balanç del que ha estat i del que està sent l'actuació del departament i de vostè en aquesta crisi educativa, en aquesta emergència educativa, que des del nostre punt de vista és estructural i requereix de solucions estructurals, després en parlarem, però que, sens dubte, la Covid-19 ha aguditzat, accelerat i ha intensificat enormement. Però abans d'entrar en el balanç, abans d'entrar en la valoració, deixi'm plantejar-li des de quins principis nosaltres fem aquesta valoració i aquest balanç. Mai una avaluació és neutra, sempre respon al contrast amb uns principis i amb uns valors que jo vull exposar-li per endavant. En primer lloc, probablement amb molts o amb alguns estarem completament d'acord. En primer lloc, el reconeixement de la dificultat de la crisi i del repte. Això, sens dubte, és una crisi d'una complexitat enorme. L'educació i les escoles estan al centre, a l'epicentre d'aquesta crisi. Per tant, partim, en aquest sentit, del reconeixement de l'enorme dificultat que implica abordar aquest repte. Entrant pròpiament en els principis que ens inspiren des del punt de vista de l'educació, la consideració de l'educació i de les escoles com un servei essencial, de totes les escoles, de tots els centres educatius, com un servei essencial, com els hospitals, un servei essencial. Òbviament, els d'educació especial celebrem que hagin estat considerats com a tal, però nosaltres volem posar sobre la taula un principi de referència, és que, coneixent com coneixem ja la magnitud i la complexitat de la crisi, òbviament, els centres escolars estan en el centre de l'abordatge global. Amb ells abordem la problemàtica educativa, però de retruc abordem la problemàtica global de la nostra societat. Reivindiquem el dret a l'educació com una qüestió fonamental, com una qüestió fonamental que cap administració ni cap institució pot negligir, garantir el dret universal a l'educació per a tothom, defensant els principis d'una educació pública, universal, gratuïta i inclusiva. Una qüestió fonamental, després en parlarem, en la que pensem, si m'ho permet, que el departament suspèn, clarament. Basar-se en el diàleg i el consens amb la comunitat educativa. Cap crisi, ni per greu que sigui, justifica una cultura, permeti'm dir-li, de despotisme il·lustrat. El consens, el diàleg i el pacte amb la comunitat educativa és fonamental. Però també nosaltres volem posar sobre la taula que considerem que la crisi educativa, aguditzada per la Covid-19, és un gran repte d'una enorme dificultat, però també ha de ser una oportunitat per transformar l'educació. No només hem de respondre a la crisi educativa reactivament per salvar els mobles, sinó que el que hem de fer és aprofitar aquesta crisi, aquesta situació, per tal de transformar l'educació. Però, conseller, també per fer el balanç, per fer la valoració del que ha estat i està sent l'actuació del departament, del seu departament i de vostè al capdavant, nosaltres també hem de posar per davant els nostres objectius. En base a quins objectius nosaltres analitzem i valorem i avaluem i examinem l'actuació del departament. Quins són per nosaltres els objectius des dels quals examinem la seva actuació? Doncs, òbviament, que cal revertir les retallades prèvies a la pandèmia i que la pandèmia ha agreujat les conseqüències d'aquestes retallades, és evident. No? Ja veníem, com jo he dit al començament, d'una crisi estructural de l'educació, d'una crisi estructural de les polítiques públiques, per anys de retallades, per anys de reculada des del punt de vista de la inversió pública. Per tant, la crisi era estructural en el nostre ensenyament i, òbviament, la pandèmia el que ha fet és agreujar-ne les conseqüències. Per tant, un objectiu és revertir aquestes retallades i que l'educació a Catalunya, a través i després de la pandèmia, esdevingui certament i irreversiblement un sistema de qualitat sense segregació, inclusiu, amb capacitat real per atendre la diversitat sense exclusions i, subratllo una altra vegada, democràtic. Garantint una educació curricular, certament, però també, i més en la situació de crisi que vivim, l'escola ha de garantir socialització. Això és fonamental.
ha de garantir cures. L'escola ha de ser un espai de cures, on hi hagi cures recíprocament i on s'aprengui el valor de les cures. També ha de ser un espai d'educació amb valors, ara més que mai, solidaritat i cooperació. I també l'escola ara té, més que mai, una funció social, suport psicosocial, ajudes mútues, cooperació, cooperació comunitària amb l'entorn de l'escola, suport a les famílies i també ara, evidentment, i de forma molt important, una funció sanitària, prevenció, seguiment i cura de la salut pública. Garantint equitat entre alumnes i territoris i a la vegada diversitat i autonomia en funció de la diversitat dels territoris del nostre país. I això requereix una col·laboració estretíssima amb els ajuntaments. Fonamental. Democràcia en els centres i entre el departament i la comunitat educativa. Diàleg, negociació i consens. Òbviament, també requereix recursos. Inversió i prioritat. L'educació i els centres educatius són un servei essencial, com els hospitals, i requereix l'absoluta prioritat de la inversió del govern. I, per últim, també volem destacar un objectiu fonamental. Conciliació. Conciliació familiar, laboral i escolar. Les polítiques públiques, el govern interdepartamentalment, transversalment, ha de garantir que cap alumne quedi sense escola, però que cap família quedi sense ingressos i sense feina. És important garantir la conciliació entre treball, família i escola, en qualsevol situació. Bé, en relació a aquests principis i valors que hem expressat i en relació a aquests objectius que nosaltres li hem plantejat, quin és el balanç que fem de l'actuació del seu departament? Doncs hem de dir-li, conseller, que en la gestió del confinament vostès van suspendre en la convocatòria de juny. I en aquests moments he de dir-li, a la vista de com està en aquests moments la previsió de l'inici de curs, vostès estan en risc de suspendre també la convocatòria de setembre. He de dir-li que la irrupció inesperada de la pandèmia en el mes de març, que podia explicar, no justificar, doncs, la improvisació, les palpentes, l'assaig-error, en aquests moments ja no és excusa pels dèficits i les mancances de la política educativa del govern de cara a l'inici del nou curs. Considerem que el departament no ha aprofitat el temps del que disposava per a planificar-lo adequadament i per a fer-ho amb el consens de la comunitat educativa. El pressupost previst pel nou curs era, ja abans de la Covid-19, totalment insuficient per a fer front a les necessitats educatives del nostre país. Ara és obsolet. L'actual crisi educativa no és només conseqüència de la Covid-19, sinó també, com li he dit abans, resultat d'anys i anys de retallades i de precarietat de l'ensenyament públic, que el conjunt de l'actual govern no està revertint, com tampoc està complint de forma suficient i transparent el seu compromís de modificació pressupostària d'acord amb les noves prioritats derivades dels efectes de la pandèmia. Ens agradaria que parlés de la famosa reestructuració pressupostària. I miri, li volia donar unes dades, però m'esperaré a la segona part de la intervenció per no haver d'aturar la intervenció a mig donar-les. En tot cas, acabo en aquesta primera intervenció de balanç i de valoració. L'educació, com la sanitat i els serveis socials, és un servei essencial, no em cansaré de subratllar-ho, i requereix de la prioritat i de la inversió que la societat reclama i que aquest govern avui encara no li està donant. Després ho explicaré amb les dades que també em serviran per justificar les nostres propostes. La gestió del departament s'ha caracteritzat per la manca de planificació i de coordinació, per la política de titulars i per la delegació indeguda en les direccions dels centres de decisions i criteris que corresponen al govern. La conseqüència ha estat i és, des del nostre punt de vista, un alt nivell de desgovern i la poca coordinació dels diferents departaments. El caràcter, el tarannà de la gestió de la conselleria, des del nostre punt de vista, ha estat escassament democràtic i insuficientment basat en el diàleg, el consens amb la comunitat educativa. Hem detectat trets despòtics, prepotents i, a vegades, massa sovint poc dialogants. I acabo. Ens fem ressò del malestar del conjunt de la comunitat educativa i nosaltres ens posem al seu costat. I vostè sap, conseller, que fins ara la CUP no havia demanat mai la dimissió del conseller. No ho hem fet mai.
altres grups parlamentaris, de fet, la majoria, en altres moments ho han fet. Nosaltres no ho hem fet. Ens esperem a quin sigui l'inici de curs i a quin balanç objectiu realment mereixi l'inici de curs per tal de plantejar-nos si acabarem fent-ho o no. Gràcies. Gràcies, diputat. En nom ara del govern respon el conseller d'Educació, el senyor Josep Barguera.